Hola y bienvenidos a Let's Get Voting. Soy Steve Holliday, el creador de la plataforma. Muchísimas gracias por venir y dedicar el vostre temps y esfuerzo a hacer una ullada a la plataforma. Yo creo, lógicamente, que eso es genial. Espero que vosaltres penseu el mateix. Si es así y veieu el potencial, si us plau, digueu-lo a los amigos, a la familia, etc. Porque, lógicamente, cuantos más siguem, millor. Mireu també els vídeos que hi ha a sota, en anglès i castellà, explicant una miqueta més què és la plataforma, de què es tracta i com utilitzar-la, i així espero que en breu tindrem la propera xarxa social. Moltíssimes gràcies.